Soc en Ramon Espuny, estem a la tercera taula. També tenim tres ponents que pogués ser expliquin el que han de dir en un quart d'hora i ja els coneixeu molts d'ells, no? La primera ponent és Maribel Fernández Alonso, professora de l'Autònoma, directora del grup de recerca en estructura i polítiques de comunicació Daniel Jones. El segon és Jaume Guillamet, també prou conegut, catedràtic emèrit de la Universitat Pompeu Fabra i director del projecte de recerca de premsa i transició, que és justament el que parlarem ara, la petja de la confiscació en la transició, que ens acosta als temps actuals. I el tercer ponent és Josep Carles Rius, professor de l'Autònoma, membre de la Fundació Periodisme Plural i exdegà del Col·legi de Periodistes. Per tant, si anem per feina i després volem comentar alguna cosa, donaria la paraula a la Maribel Fernández Alonso, que em deveu estar sentint. Endavant. Sí. Hola, ¿qué tal? Buenos días a todos. Muchísimas gracias por la invitación. Un placer, la verdad, estar aquí entre historiadores. Yo había hecho mi doctorado en un departamento de Historia de la Comunicación. Luego, la verdad, que me he centrado en temas muy actuales de estructura, pero muy interesada por todo lo que son las relaciones entre el poder y los medios. O sea que aprendiendo, ¿no? con todos vosotros. Bueno, a mí me pedía Gil que hiciese una breve panorámica del proceso, digamos, de camino de democratización del audiovisual en la transición. Yo hice entonces mi tesis sobre las políticas de medios en España durante la transición. Y bueno, esto voy a intentar hacer en estos pocos minutos, ¿no? Bueno, el proceso de transición es evidente que es como el propio nombre indica, no supone en absoluto una ruptura, es decir, se viven unos años en los que cuesta bastante llegar a un entorno mediático plenamente democrático en todos los ámbitos. Seguro que los colegas que me van a seguir hablarán de todo eso, ¿no? De cómo van desapareciendo progresivamente las jurisdicciones especiales. Elvira comentaba, por ejemplo, cómo efectivamente existía una obligación de conectar con los llamados partes, los servicios informativos de Radio Nacional de España, hasta incluso después de las primeras elecciones de junio del 77. Bueno, se van derogando las normativas, el artículo 2 de la ley Fraga, desaparecen las hojas de lunes. Bueno, es todo un proceso muy progresivo y con muchos procesos a periodistas que fueron denunciados por diferentes organizaciones. Es decir, que no es en absoluto una ruptura, eso lo sabemos, ¿no? Centrándome en el sector audiovisual, lo primero que hay que recordar es que, claro, nos encontramos en la Europa de los monopolios públicos, ¿no? En las décadas posteriores a la Segunda Guerra Mundial. Y en este sentido, pues España se ajusta no del todo a ese modelo de los monopolios públicos, porque existía radio privada sujeta a todas esas limitaciones, desde luego, pero no dejó de existir, ¿no? durante la dictadura. Así que teníamos únicamente dos canales de televisión aparecidos en los años 56 y 66, respectivamente. Bueno, cuando muere el dictador y se inicia todo ese proceso, Radio Televisión Española está absolutamente incardinada, absolutamente imbricada dentro de lo que era el Ministerio de Información y Turismo, que desde el que creado en el año 51 y que controlaba, ¿no?, toda la censura de los diferentes medios. Y estaba tan controlada que el presidente del Consejo Rector de Radio Televisión Española era el propio ministro de Información y Turismo, y el director general de Radio Televisión Española era el director general de Radiodifusión y Televisión del propio ministerio. Uno de ellos fue, si recordáis, Adolfo Suárez, ¿no? El que sería presidente del gobierno a principios de los años 70. Llegó a ser, bueno, tuvo varios cargos en Radio Televisión Española, llegando a ser director general. Por lo tanto, partimos de esa situación de la dictadura, y lógicamente hay que ir preparando el camino hacia un contexto político completamente diferente. Y se tarda porque la ley, el Estatuto de Radio Televisión Española, no se aprueba. Sabéis, la ley 4/80 tarda varios años en aprobarse. En ese camino,
Se intentó, bueno, se creó, de hecho, pero no funcionó de facto, un consejo rector provisional, ya en el año 77, en noviembre del 77, derivado de los acuerdos de la Moncloa, de la parte jurídico-política de los pactos de la Moncloa, y era un consejo rector provisional que tenía precisamente el encargo de elaborar una norma que regulase el funcionamiento de la radiotelevisión pública en democracia. Pero ese Consejo Rector Provisional estaba formado por 36 miembros, la mitad propuestos por el Gobierno y la otra mitad eran parlamentarios elegidos proporcionalmente en función del peso de las distintas fuerzas políticas, de modo que la UCD contaba con 25 de los 36 y al final los socialistas acabaron marchándose, ¿no?, de este consejo, que por lo tanto no cumplió esa función que tenía encomendada. Ya digo, la principal era intentar articular esta normativa. Entre tanto, conforme se va iniciando el proceso de apertura, bueno, pues proliferan múltiples denuncias sobre bueno, corrupción en la gestión, denuncias sobre control de contenidos. Se constituye un comité anticorrupción en Radio Televisión Española, impulsado por profesionales vinculados al Partido Comunista, a Comisiones Obreras. Y bueno, hay informes periodísticos, bueno, cosas que luego han seguido pasando, ¿no?, ya en democracia, ¿no?, denuncias sobre la gestión de los medios públicos, lamentablemente. Entonces, bueno, todo eso va evolucionando. Lógicamente, con las primeras elecciones desaparece el Ministerio de Información y Turismo, las competencias en materia de medios pasan al Ministerio de Cultura y entonces es el director general de Radiodifusión y Televisión, que ahora depende del Ministerio de Cultura, el que sigue dirigiendo Radio Televisión Española hasta que no se aprueba el estatuto. Bien, el estatuto finalmente, el Estatuto de Radio Televisión Española, la Ley 4/80, es el resultado de un acuerdo entre los dos grandes partidos de la transición, ¿no?, entre la UCD y el Partido Socialista, y es resultado de las negociaciones que llevaron directamente a Abril Martorell y Alfonso Guerra. Fue un acuerdo, ya digo, entre las dos fuerzas. Explica Justino Sinova que hubo una propuesta de UCD para que reproducir de alguna manera lo que había sucedido en Italia, lo que se llamó la lotizzazione, que era un reparto de los canales de la RAI entre los tres grandes fuerzas políticas italianas, ¿no?, los democristianos, los socialistas y los comunistas, que se habían repartido, digamos, esos canales. Pero esta propuesta de la UCD no fue aceptada por el Partido Socialista. El Partido Socialista quiso entrar en la negociación total de la ley y en la negociación total también, que esto es una cosa que mirándola desde hoy quizás sorprende, en la negociación del nombramiento del primer director general. Por lo tanto, idea fundamental, la ley es el resultado del acuerdo entre los dos grandes partidos de la transición. Destacaría unas pocas cuestiones de esta norma. Por un lado, la creación de tres sociedades: Radio Nacional de España, Radio Cadena Española y Televisión Española. Una cosa interesante en términos de todo lo que es el desmontaje del sistema franquista es que Radio Cadena Española acaba integrando, ¿no?, las frecuencias de lo que eran las llamadas cadenas institucionales del franquismo, la red de emisoras del movimiento, la cadena azul de radiodifusión y la cadena de emisoras sindicales. Todo eso acaba, todas esas frecuencias acaban integradas en Radio Cadena Española, y luego ya avanzados los 80, finales de los 80, acabarán integrándose en Radio Nacional de España, ¿no?, lo que explica el peso, ¿no?, que tiene en términos de, no de audiencia, pero sí de potencia de emisión la radio pública estatal, ¿no? Entonces eso se va progresivamente, bueno, en ese proceso de desmontaje, ¿no?, igual que se subasta la prensa pública y se va hacia el sector privado, sin embargo, las radios institucionales del franquismo acaban digamos, reforzando todo el sistema de emisión de Radio Nacional de España. Otro dato importante es el modelo de... Yo siempre insisto mucho, ¿no?, cuando explico este tema, explico dos cosas que son claves, que son el sistema de financiación y el sistema de gobierno de la radio y televisión pública.
El sistema de financiación es un sistema mixto, la ley no impedía que se hubiese aprobado un canon, pero este impuesto nunca, bueno, que existe en prácticamente toda Europa, ¿no? Bueno, los ciudadanos pagan una cantidad por la tenencia de receptores de radio y televisión. Aquí no, funcionó durante unos años en el franquismo, pero luego ya no. Y por lo tanto es un sistema que se sostiene fundamentalmente con la publicidad y sobre todo durante esos primeros años. En los años 80 hubo momentos en los que ni siquiera era necesario nada de subvención pública, en la medida en que había un monopolio de radio y televisión española, no había competencia de las cadenas privadas y por lo tanto se sostenía solo con la publicidad. Ahí vino el problema después en los años 90 cuando aparecen las privadas y no se incrementa la subvención pública y eso explica el endeudamiento posterior, ¿no? Por lo tanto, un sistema de financiación mixto y finalmente un sistema de gobierno que, claro, va a pervivir. Bueno, como el de financiación va a pervivir durante 25 años, ¿no? Hasta la aprobación de la ley de 2006. Y es un sistema de gobierno en donde hay un director general dotado de amplios poderes y elegido directamente por el gobierno y un consejo de administración de 12 miembros elegidos, 6 por el Congreso y 6 por el Senado, por una mayoría cualificada de 2/3, ¿no? Bueno, este sistema es un sistema esencialmente, yo siempre lo he tachado de un sistema de carácter gubernamental, podríamos decir, a caballo entre el gubernamental y el parlamentario, en la medida en que, bueno, para la elección del Consejo de Administración sí que hace falta un amplio acuerdo de las dos cámaras, pero la capacidad del gobierno de nombrar al principal cargo ejecutivo y que además los mandatos son coinciden con la legislatura, pues le da al gobierno una gran capacidad para controlar, como creo que efectivamente así fue durante mucho tiempo, para controlar la radiotelevisión pública. Peter Humphreys hizo una clasificación que conoceréis en el año 96 de los sistemas de gobierno de los medios públicos y hablaba en función de quién controla realmente o quién designa esos cargos, un modelo gubernamental que sería este o que sería el de la Francia de De Gaulle, ¿no? Claramente controlado desde el poder ejecutivo, un modelo parlamentario que puede tener matices, pero bueno, lo deseable es que haya amplios acuerdos en el Parlamento para designar a los cargos, un modelo profesional en donde jueguen un papel, bueno, el británico, ¿no? Donde jueguen un papel los sectores profesionales y un modelo cívico corporativo que sería más propio de los países del centro y norte de Europa, donde bueno, diferentes colectivos sociales, profesionales y también políticos incidan de alguna manera en la designación de esos cargos. El modelo que, como digo, el modelo que aquí se establece es clarísimamente gubernamental, si acaso con algunos elementos del parlamentario, hasta el año 2006. Y con ese modelo que se diseña en la ley 4/80, se procede a la designación del primer director, que fue Fernando Castedo. Ese es el primero y el único que es designado por un acuerdo, que además es un acuerdo firmado por escrito entre los dos partidos, entre la UCD y el Partido Socialista, una persona del ala socialdemócrata de la UCD, que fue muy bien acogido, yo he hablado con profesionales, muy bien acogido en Radio Televisión Española y parecía una persona con una voluntad de consenso. Por ejemplo, puso en marcha, recuerdo, pretendía crear una sociedad que gestionase desde Radio Televisión Española la red de difusión, que hubiese evitado, si se hubiese consolidado, hubiese evitado todos los conflictos que hubo después cuando se pusieron en marcha las radiotelevisiones autonómicas y en la etapa de Calviño no se permite o se ponen pegas, digamos, para la utilización de la red técnica estatal. Castedo era partidario de ese razonable uso conjunto, ¿no? Y bueno, fue obviamente el conductor, conducía la radio y televisión pública cuando el 23F, ¿no? Una figura que, bueno, ha sido bastante, bastante bien valorada, ¿no? Por lo que he podido leer y hablar. A Castedo le sucedió después Robles Piquer, que es, bueno, ideológicamente una persona muy, muy distinta, acabó después militando en Alianza Popular
y fue cesado por la emisión de un documental en Golpe a la Turca, que fue considerado bueno, pues una apología del golpismo y fue obligado a dimitir. Y ya finalmente Eugenio Nasarre, que es el que conduce la Radio Televisión Española de cara, digamos, a las elecciones del 82, que gana el Partido Socialista, ¿no? Por lo tanto, en definitiva, con ese gran acuerdo entre las dos grandes fuerzas políticas que parecía, que vislumbraba además la posibilidad, que sorprende, ¿no? Porque con la capacidad del gobierno de nombrar al director general, sin embargo, el acuerdo para consensuar un nombre que fue el más afortunado en la gestión en esos 3 años, bueno, pues se abre, digamos, una larga etapa después de gobiernos socialistas, en donde ya yo no recuerdo hasta Luis Fernández ningún otro caso de nombramiento por consenso de un director general, en el bien entendido que han sido los mejores momentos, creo, sin ninguna duda, de Radio Televisión Española, aquellos en los que ha habido ese gran acuerdo, ¿no? En la etapa de Zapatero, en términos de audiencia, en términos de reconocimientos, de premios internacionales. Sorprende mucho cuando uno mira los resultados de aquellas votaciones y ve la situación actual. Este modelo de gobierno y este modelo de financiación, a través de la ley del tercer canal, ya del año 83, se reproducen en las radiotelevisiones públicas autonómicas con diferentes matices, y por más que, bueno, con el tiempo las comunidades tienen total capacidad, ¿no?, para definir sus modelos de gobierno y financiación, pues no ha habido unos cambios sustanciales. Ha habido intentos esperanzadores, ¿no?, como la reforma que se hizo aquí en Cataluña en el año 2007, pero que yo creo que no, que al final lamentablemente no cuajaron, no digamos en el caso de Radio Televisión Española, ¿no? Y bueno, yo ya, si queréis, luego podemos comentar más cosas. Sí que voy a terminar haciendo un poco una pequeña provocación, ¿no? Trayendo un poco el tema a la actualidad, porque, bueno, una vez ahora, yo era muy crítica cuando hice la tesis sobre la transición. Luego, como he seguido estudiando lo que pasaba en Radio Televisión Española en etapas sucesivas, pues ya, digamos que matizo todo un poco más. Y bueno, me sorprende, ¿no?, algunas de las críticas que desde hoy, bueno, hoy en día, ¿no?, son muy frecuentes las críticas a lo que sucedió en la transición. Yo creo que la transición, como todo, tiene sus luces y sus sombras. Pero sorprende que en el caso concreto de la radiotelevisión pública, desde algunas fuerzas políticas hoy en día se haga tanta crítica, porque ya digo, justo en ese primer momento fueron capaces de un acuerdo, y uno mira lo que está pasando hoy, que además lo he vivido también de cerca desde el comité de expertos. Está pasando una cosa tan lamentable en el no nombramiento, digamos, de un consejo de administración, que ya digo que esos que tanto critican lo que sucedía en la transición son ahora absolutamente incapaces de dejar que se desarrolle con normalidad bueno, pues lo que era un concurso público, lo que era por primera vez la introducción de un modelo con un fuerte peso del componente profesional. Y bueno, hemos llegado a situaciones tan desafortunadas como me viene ahora a la mente aquel tuit de Ana Pardo de Vera, en el que describía cómo Pablo Iglesias le había propuesto ser la presidenta, ¿no?, de Radio Televisión Española. Bien, muchas gracias, no me quiero extender más, si acaso luego seguimos comentando. D'acord, gràcies, Maribel. Moltes gràcies per haver-te ajustat gairebé el quart d'hora i només apuntar que avui mateix en el Parlament de Catalunya, com no, ha tornat a haver-hi un debat sobre la gestió i la governança dels mitjans públics. S'ha constatat que en aquesta legislatura no s'ha culminat l'aplicació de la llei que es havia aprovat fa un any i pico. Bé, és una mica un desastre i la prova de que hi ha moltes passes enrere, més enllà de tot el que es va aconseguir quan la transició. Ara donaria pas al Jaume Guillamet, que deu estar aquí escoltant. Endavant. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, m'excuso per haver-me incorporat tard a la sessió. Ja li vaig avisar a en Gil que tenia un
m'havia sorgit un imprevist familiar, que són aquells que no es poden ajornar mai, i que m'incorporaria de tard. Tot i així, he de dir que he començat el dia llegint un article que parla indirectament de confiscacions, que és el magnífic article d'en Gil Toll, El País d'Avui. Jo l'he llegit al País.cat, suposo que deu sortir el quadern imprès, i en el qual es parla de Montjuïc, la Casa de la Premsa, els periodistes, i sobretot allà hi ha dos casos inversos de confiscació, que són El Diluvio i El Notícia Universal, no? Però bé, aquest no és el tema que em toca a mi. A mi em toca parlar de projectar aquest tema sobre el període de la transició. En el període de la transició, en principi, no hi ha episodis de confiscació, però sí que hi ha coses que convé analitzar a la llum d'aquesta qüestió. De fet, al final de la Guerra Civil es produeixen tres tipus de situacions. Una és la confiscació de patrimonis, per dir-ho així. L'altra és la confiscació de diaris que, canviant el nom, serveixen per a nous diaris, i aquest seria el cas. El cas de confiscació de patrimonis, evidentment, és el cas del Diluvio, que en Gil Toll ens ha explicat moltes vegades i suposo que avui també l'ha explicat tan bé com fa sempre. Hi ha el cas de l'autonomista de Girona, per exemple, que crec que també se'n deu haver parlat. Per descomptat, hi ha el cas de la Humanitat, de la Veu de Catalunya, etc. No? Però bé, en tot cas, hi ha una cosa que és la confiscació de patrimonis, hi ha una altra cosa que és la confiscació de diaris, i en aquest sentit el cas de Solidaritat Nacional, a partir de Solidaritat Obrera, és un dels casos més clars, a prop nostre, n'hi ha d'altres, a la resta d'Espanya. I també hi ha, permeteu que ho digui així, algun cas de desconfiscació. Hi ha la desconfiscació del Correu Català, hi ha la desconfiscació del Diari de Barcelona, hi ha la desconfiscació de La Vanguardia, hi ha la desconfiscació d'aquests diaris de dretes, per dir-ho ràpidament, que van ser confiscats al començament de la Guerra Civil i en el període d'agitació revolucionària que es produeix sobretot a Catalunya. Val? I, evidentment, és clar, al cap de l'any 75, a partir del 75 i en el període 75-84 aproximadament, doncs es produeixen moltes reclamacions de devolució. El que passa que el temps que ha passat és tan gran que és a dir, són més de 30 anys, de manera que les devolucions de patrimoni, quan es produeixen, poques vegades porten a la reaparició dels periòdics que havien estat suprimits en aquell moment. Bé, a mi se m'acut, no sé si n'heu parlat, no sé si se n'ha parlat en la període anterior, a mi em ve sempre al cap un cas que és molt present, el que passa que ningú el té present per allò que es parlava abans de desconeixement del periodisme i en aquest cas el radioforisme de l'època republicana, però esclar, l'emissora de ràdio que en l'estudi de mitjans que ahir va aconseguir els millors resultats té el nom d'una emissora que va ser confiscada al final de la Guerra Civil, que és Ràdio Associació de Catalunya. I si aquest nom reapareix en el mapa radiofònic català és perquè hi ha algun tipus de retorn, si més no, del patrimoni de la capçalera. Jo no conec aquest tema en detall, ho avanço. Val? Per tant, però sí que em sembla interessant de subratllar-ho. És a dir, hi ha un moment en el procés, estic parlant de memòria, en el procés de creació de l'audiovisual autonòmic, per dir-ho ràpidament, que es recupera la capçalera de Ràdio Associació de Catalunya. Però la decisió del govern de la Generalitat d'aquell moment és crear una emissora nova, que és Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio no deixava de ser el nom de la revista que publicava Ràdio Associació de Catalunya durant la Guerra Civil. No sé si es va triar per aquest motiu o és una pura casualitat, però Ràdio Associació de Catalunya, que durant els anys de la República és una ràdio molt innovadora, fa una cosa que feien totes les ràdios de l'època. Per exemple, Ràdio Barcelona i la Unió Ràdio tenien ondes, els famosos premis ondes venen d'allà. Doncs bé,
Catalunya Ràdio era el nom de l'emissora de Ràdio Associació de Catalunya. Llavors, hi ha una recuperació del patrimoni de la capçalera, si més no, insisteixo que desconec el detall, potser algú dels presents ho coneix millor que jo, i en tot cas també no forma part del que jo m'he d'ocupar, però em sembla oportú de dir-ho. I aleshores, Ràdio Associació de Catalunya és una emissora que té una vida petita al costat de Catalunya Ràdio fins que, seguint un procés determinat, doncs acaba donant nom a una emissora importantíssima a partir del moment que la compra, suposo, el grup Godó. Suposo que aquesta és la trajectòria. Insisteixo que estic parlant per aproximació i que probablement estic cometent errors, però m'ha semblat oportú de recordar-ho i, en tot cas, si ja se n'ha parlat abans, excuso haver-ho repetit. Dit això, a veure, què passa als anys de la transició? Val a dir que s'ha citat en la presentació que jo he dirigit durant 10 o 12 anys uns projectes d'investigació sobre periodisme i transició, però de fet han estat 3 projectes successius, dels quals casualment ahir vaig rebre l'avaluació final de l'últim, per tant tot això està tancat i a més està tancat perquè jo ja perdo la condició d'investigador principal pel fet de passar pel fet de la jubilació. Però hem estudiat molt la premsa de la transició, però hem estudiat sobretot el paper. Hem estudiat el paper del periodisme de la transició. Per tant, no hem estudiat, en aquesta recerca, no hem estudiat els processos de canvi empresarial. Per tant, s'aparta una mica del que se m'ha demanat. A veure, jo el que puc dir sobre el tema de la premsa confiscada, el que puc fer és una aproximació a què és el que passa durant la transició en relació a les propietats de la premsa que neix de les confiscacions del final de la Guerra Civil. És a dir, hi ha 2 tipus de premsa que neixen d'aquestes confiscacions. Una és la coneguda globalment com a premsa del Movimiento. Val a dir que, a part de la premsa del Movimiento, que era la cadena de premsa i ràdio del Movimiento, hi havia també una cadena d'emissores del Movimiento, hi havia també una cadena d'emissores sindicals. Vull dir, aquest és un món bastant ampli. Però, en tot cas, una cosa que es planteja a l'any 75 és què passa amb la premsa del Movimiento. I aleshores, la primera opció que pren el govern Suárez és despolititzar-la, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, com que la llei de reforma política aprovada en el referèndum de desembre de 1966 el que es fa és suprimir el Movimiento, és evident que la premsa del Movimiento ha de desaparèixer. I llavors, què passa? Es converteix en els medios de comunicación social del Estado. I aquests medios de comunicación social del Estado, que a la ciutat de Barcelona eren molt poc importants, perquè la Soli i la premsa eren diaris, diguem-ne, totalment subvencionats, diaris irrellevants des del punt de vista de la lectura, perquè hi havia, doncs, a totes les capitals en les quals van sobreviure els grans diaris de dreta, els diaris del Movimiento de Falange van tenir molt poca importància, però hi van estar presents testimonialment fins l'últim dia. Altra cosa és que a Girona, a Lleida i a Tarragona, els únics diaris que va haver-hi fins aquell moment eren els diaris del Movimiento. Tinguessin menys importància o no, fossin més interessants o no, eren els únics diaris de referència provincial, com es deia llavors. Ara en diríem intercomarcal, al final és el mateix àmbit. D'acord? Però, aleshores, què passava en aquell moment? Jo recordo, i això és una experiència personal, jo, com alguns sabeu, estic molt vinculat, jo soc de Figueres i, per tant, he tingut sempre una vinculació molt directa amb les coses de la zona de Girona, i jo aquell temps estava a la revista Presència, a part de la meva feina com a el Teleexpress i la meva feina professional, estava vinculat a Presència, i vam intentar veure si els primers diputats de l'any 77 estaven disposats a intervenir d'alguna manera sobre Los Sitios, que era el diari, que era l'antecedent de l'actual diari de Girona. Val? I recordo haver tingut algunes converses amb alguns dels diputats elegits en aquell moment, un d'ells, precisament, i amb qui recordo una conversa en una cafeteria de la Rambla de Girona, era Ernest Lluc, del qual aquests dies doncs, n'hem tornat a parlar i que és una persona que molts hem
ha estat amic nostre, hem estimat i hem enyorat, i a part d'això tothom doncs, ha viscut d'una manera molt traumàtica el seu assassinat i que avui és una persona molt ben recordada. No? I, és clar, era una situació en la qual, com que encara no hi havia... estic mirant el rellotge i veig que no m'he d'enrotllar, per tant intentaré no enrotllar-me perquè si no el moderador em renyarà. Val? Encara que digui que no ha fet molt de moderador, però sap què passa quan et moderen i et passes de temps, per tant intentaré no allargar-ho massa. Però en tot cas, en aquells moments, com que l'horitzó de la democratització de la vida local era molt llunyà, els recents diputats elegits el 77 estaven una mica distrets sobre tota aquesta qüestió i no hi van posar massa interès. En tot cas, a Catalunya, en tot cas, els mitjans de comunicació social de l'Estat van ser, en primer lloc, reduïts, és a dir, el govern Suárez va suprimir tots aquells diaris que tenia moltes pèrdues, començant per Solidaritat Nacional i la premsa a Catalunya, no pas els de Girona i Tarragona, que eren diaris amb règim de monopoli de facto i que, per tant, eren rendibles i, per tant, se'n podia treure alguna cosa. El segon pas, com sabeu, va ser la subhasta de la premsa de l'Estat. Aquesta subhasta és una subhasta que es va acordar sota govern UCD i que es va acabar portant a terme sota govern socialista. I crec que la subhasta es va dur a terme finalment, si no recordo malament, l'any 84. Val? I aleshores aquesta subhasta va fer que, amb l'excepció del diari Surt de Màlaga, que va ser adquirit per una cooperativa de redactors o una fórmula semblant, no sé si era una societat anònima laboral, doncs la resta van donar lloc, van anar a parar a mans d'empresaris locals o bé de el que acabarien sent les dues grans cadenes, l'actual cadena Vocento, que en aquell temps era la cadena, el grup Correo, se'n deia, i l'actual i potentíssima cadena Prensa Ibèrica. Insisteixo, en el cas de Tarragona, Lleida i Girona, varen ser empresaris locals els que van quedar-se. Però en aquests moments, tant el diari de Girona com el diari de Tarragona formen part de Prensa Ibèrica, que té altres propietats editorials a Catalunya. I són d'aquestes de les que vull parlar com un cas de, com ho diríem? Jo això ho he explicat una mica en alguns dels meus llibres, sobretot el llibre de la premsa comarcal, un model popular de periodisme català, l'any 83, vaig explicar això amb un cert detall. I, a més, com a periodista i redactor d'un diari que es deia Catalunya Express, vaig ocupar-me d'aquesta qüestió, la vaig denunciar i vaig obtenir reaccions molt curioses. Què passa? Hi ha una altra cadena de premsa del Movimiento que no té la mateixa formalització, que són els periòdics locals de Figueres, Olot, Rubí, que recordar el Rubricata, en Joan Manel Terceres ho deu recordar molt bé, Manresa, Osona de Vic, bé, faria una llista, Penedès de Vilafranca, Vallès de Granollers, no recordo, La Voz del Bajo Ebro, a Tortosa, Reus, val? Joventut, a Valls, això és Josep Carles Rius, aquest se'ls va conèixer, Joventut, que duia com a subtítol, encara als anys 70, Semanario Nacional Sindicalista, encara als anys 70, eren del morro fort. Bé, què va passar amb tota aquesta premsa? Aquesta premsa va ser apropiada. La paraula confiscada no acaba de ser l'adequada, perquè no hi ha un acte polític, no hi ha un acte de violència política de confiscació. Hi ha un acte d'apropiació. I qui se l'apropia? Per dir-ho ràpidament, se l'apropia l'UCD. És a dir, se l'apropia les persones que l'any 77, 78, 79, estaven al front d'aquestes publicacions. I com que aquestes publicacions havien depès de les jefatures locals del Movimiento respectives, i els jefes locals del Movimiento, com recordareu, perquè tots, la majoria dels que estem en aquesta sessió ho podem recordar biogràficament, els jefes locals del Movimiento eren els alcaldes. Per tant, jo el cas que conec millor era el cas de Figueres. El cas de Figueres es va apropiar del setmanari Empordan, se'n va apropiar doncs, l'Ajuntament de l'època, però no com a Ajuntament, sinó que les persones, és a dir, el director, l'administrador, l'alcalde del moment, varen constituir una societat
que es deia, crec recordar, Publicacions Empordà S.A. I tot de cop, d'una setmana per l'altra, els subscriptors d'aquell periòdic que es deia Empordant, varen rebre un altre periòdic que es deia Setmanari de l'Alt Empordà i Empordà molt gran, i explicant que començaven una nova etapa i sense donar altres explicacions. Era el mateix periòdic amb una capçalera canviada, amb uns petits canvis de disseny, i aquí no ha passat res. I això va passar a Figueres amb l'Empordà, que es converteix en Empordà. Això va passar a Olot amb la Garrotxa, que abans s'havia dit Arriba a Espanya, poca broma, Arriba a Espanya. Nom que van haver de canviar, perquè a Pamplona hi havia un diari que es deia Arriba a Espanya i al cap de molts anys es van adonar que els havien de fer canviar el nom. És el cas de Manresa, que es converteix en Gaseta de Manresa. És el cas de Vallès, de Granollers, que ara no recordo exactament quin nom. És a dir, tots aquests periòdics tot de cop són apropiats. Llavors, jo que coneixia el cas de Figueres, vaig començar a publicar al Catalunya Express el que estava passant. I llavors, com ho diria, l'episodi més curiós, per dir-ho d'alguna manera, és que hi havia una figura que recordareu alguns, que eren els delegats provincials d'Informació i Turisme. I en aquell moment el delegat provincial d'Informació i Turisme era un senyor molt simpàtic, es deia José Luis Fernández, i crec que era fill del famós Victoriano Fernández d'Assís. Perdoneu que parli de memòria, tot això ho tinc escrit i publicat en la referència que he dit. Val? I aleshores jo li vaig preguntar amb aquella cosa, perquè, esclar, la relació del periodisme amb la política sempre és d'una gran simpatia i d'una gran camaraderia. I jo en aquell senyor, jo aquell temps era subdirector de Catalunya Express o del Telexpress, no recordo, i en aquell senyor me'l trobava en actes oficials. I un dia li vaig trobar i li vaig dir: oye, José Luis, ¿qué estáis haciendo? ¿Qué pasa con todo esto? I l'explicació va ser d'un cinisme fenomenal. Això estava publicat al Catalunya Express de l'època. Diu, es que estos periódicos, diu, es que no existían legalmente. Diu, aquí no ha pasado nada. Estos periódicos no existían legalmente. Por lo tanto, aquí no hay ninguna incorrección. Se han constituido unas empresas y estas empresas los editan. Els casos més, perdoneu, no me'n voldria oblidar, els casos més espectaculars d'aquesta història són el cas del diari del Sabadell i del Terrassa Información. El Sabadell i el Terrassa Información són apropiats i es converteixen en el diari de Sabadell i en el diari de Terrassa. Són uns casos... I llavors el José Luis Fernández em diu... Deia Fernández Madrid, exacte. Em diu: Jaume, és que... Fíjate, digo, es que estos periódicos eran como el Mundo Obrero. Digo, eran ilegales. Bé, deixant-ho aquí i per no allargar-me, insisteixo, és un cas que està, jo en el seu moment el vaig informar com a periodista i he de dir que això em va valdre una, com ho diríem, que els meus amics de Figueres lligats al Setmanari de l'Empordà van estar molt dolguts a mi durant bastant temps. Després vam tornar a ser amics, però recordo que la directora de l'Empordà, la Núria Munarriz, estava molt enfadada amb mi. Jaume, com pot ser que diguis això? I deia: a veure, Núria, això és veritat? No, però nosaltres hem actuat legalment. Diu: bueno, els fets són els fets. I aleshores això està mínimament explicat al llibre de la premsa comarcal de l'any 83. I, bueno, com deia... Ja estem fora de temps. Doncs ja està. Fins aquí. Gràcies. I perdoneu. Ho sento. És per pensar en tots plegats. No, està bé. Gràcies, gràcies per ajustar-te bastant, també. I per acabar, Josep Carles Rius, que també té 15 minuts i una mica més. Sí. Hola. Bé, primer, donar les gràcies, sobretot al Gil Toll, per dues coses. Una, per organitzar aquestes jornades, que realment jo estic connectat des de primera hora i m'han semblat, i he après molt i m'han semblat necessàries, i després per l'esforç que està fent des de fa ja un temps per recuperar la Casa de la Premsa, no només pel barri, sinó també perquè sigui un espai pel periodisme. A veure, jo una mica agafant el fil
de fins ara i acostar-nos a l'actualitat, el que faria seria parlar de la transició, però des d'un punt de vista, no com a historiador, jo no sóc historiador, sinó com a, primer com a lector i després com a periodista. No? Com a lector, quan estava a l'institut i a la universitat, de publicacions que eren, en aquell moment eren referents, a finals dels 60, a principis dels 70, i després com membre d'una generació que vam rebre el mestratge d'aquell grup de periodistes que havien fet de pont entre les acaballes de la dictadura i la democràcia, que eren poquets, malauradament, però molt, molt valuosos. Estem parlant del Pernau, del Huertas, i no voldria seguir donant noms, perquè segur el Martí Gómez, que me'n deixaria. Vam rebre el mestratge d'aquests periodistes i després ens va tocar el que havíem après aplicar-ho molt joves i pel moment històric en què vivíem. No? Jo voldria dividir-ho, aquest viatge, no?, per aquests anys, en tres moments que són tres èpoques o tres ecosistemes mediàtics. No? La primera estaríem parlant de mitjans dels 60 fins a principis dels 80. No? I aquí, evidentment, en Jaume Guillamet no ho va viure com a lector, sinó com a protagonista. No? Estem parlant de Teleexpress, que neix el 64 i acaba el 80, de Triunfo, que l'època bona el 62 i acaba el 82, Por Favor, comença el 74, acaba el 82, Presència, que neix el 65, després té una llarga vida a través del Punt, però fa un paper clau en la recuperació del periodisme en llengua catalana, El Mundo Diario, que neix el 74 i acaba el 80, i amb uns personatges importantíssims i claus que són el Manuel Ibáñez Escofet i el Vázquez Montalbán com a líders, amb dos línies polítiques diferents, de tot aquest procés, no? I sobretot d'aquest mestratge que es feien a partir d'aquestes redaccions. Quan he fet la relació de mitjans, tots acaben al voltant del 80-82. És a dir, que hi ha un tall brutal de totes aquestes publicacions que neixen durant el franquisme, que aprofiten les escletxes d'un règim que ja va acabar de ballada per anar parlant o anar obrint les portes de la democràcia. No? I que això ho paguen car, perquè amb suspensions, amb casos judicials, és a dir, que realment aquest nucli petit de periodistes fa un paper importantíssim, jo crec que no els hi hem reconegut prou. No? Què passa l'any 80? Jo crec que aquí, 80-82, aquests anys, no? Que hi ha un canvi perquè pren forma un nou ecosistema mediàtic que el podríem dir que comença l'any 76 amb l'aparició del País, amb l'Avui a Catalunya, Interviu, són tres diaris, tres mitjans de comunicació, tres publicacions absolutament diferents, l'Avui, el País i Interviu, però connecten cada un en el seu àmbit amb la nova situació social. No? I després de l'any 78 ja apareix el periòdico i amb tots aquests anys, i això també el Jaume ho va viure i en va ser protagonista, hi ha tota l'eclosió de la nova premsa comarcal. Neix el Punt a Girona, Regió 7, el Nou a Vic, en el meu cas jo estic implicat quan encara era estudiant en el Mestral a Tarragona, la Boira a Lleida, és a dir, hi ha una eclosió derivada del moment polític i social que es viu. No? L'altre dia, parlant amb la Maruja Torres, parlàvem d'això, no? I em deia, clar, diu, què va passar aquí? Ella havia estat Fotogrames, després va anar a Por Favor, i després se'n va anar al País, però en aquell moment del Por Favor, diu, què vam veure nosaltres? El Por Favor neix dos dies després de l'execució del Puig Antic, per posar-nos en el context polític del moment. No? Què passa? Que quan es aconsegueix la democràcia, tot i que era una democràcia molt fràgil, el que diu ella, que ho va viure directament, no? Diu, el que vam notar és que la gent volia passar pàgina i
deia, bueno, doncs aquest món ens han fet el seu paper, totes aquestes publicacions, tot això, però ara volem un món nou. Un nou, llavors ho representava molt amb el que era Interviu, no? I el que portava Interviu, i evidentment el país que canvia absolutament el mapa i el periòdico, tot això que dèiem, és que hi ha un tall. Aleshores, aquí entrem aquí amb una nova situació en què jo destacaria alguns factors, no? Un, l'obsessió del Jordi Pujol, que en aquell moment està construint el seu projecte polític, per intervenir en la premsa. Entra el Correu Català i acaba morint el Correu Català el 85, entra Oriflama, també resultats fatals, el Destino, és a dir, aquest paper, que jo crec que no es pot entendre l'evolució de la premsa i dels mitjans de comunicació públics i privats sense aquesta obsessió d'un sector de la política catalana per intervenir en els mitjans. Tenim el recent llibre del Jordi Amat, que és molt il·lustratiu en aquest sentit, no? Aquesta voluntat d'intervenir i de condicionar els mitjans de comunicació. Crec que quan fem la història recent, bueno, la història de la premsa i de la democràcia, aquest és un factor important, no? Després hi ha el que citava Jaume Guillamet, que és com la premsa del Movimiento es converteix en mitjans que en el cas de Barcelona doncs no desapareixen, però en el cas de moltes ciutats d'Espanya juguen un paper clau, des de Levante a Canàries i tal. I aquí hi ha, jo crec, l'habilitat de Premsa Ibèrica, en aquell moment doncs, de l'editor de Premsa Ibèrica, d'anar incorporant aquests mitjans. Nosaltres érem, que fèiem la revista Mestral a Tarragona, ens van oferir a través de diputats i això, de per què no us quedeu vosaltres i el grup aquest de periodistes democràtics al Diari de Tarragona, i vam dir, jo era el que pintava menys perquè era el més jove del grup, no? Van dir, no, és un mitjà que està atacat pel franquisme, una capçalera que no en volem saber res. Un error històric, perquè després el Diari de Tarragona s'ha consolidat i ha donat molts diners als propietaris, no? Però en aquell moment, evidentment, nosaltres dèiem que de cap manera era el Diari Espanyol de Tarragona, no podíem... una falta de visió, no? I després hi ha un altre element que crec que és important, que és el procés de transformació i de modernització que fa La Vanguardia. La Vanguardia passa de ser un diari molt encara atrapat pels temps antics i fa una transformació i una modernització, jo crec que modèlica, i entra a ser un actor doncs important dintre del nou ecosistema aquest que es crea, no? És a dir, tenim aquí un retrat d'un moment. Tot això es va consolidant, jo crec, fins que arriba el 2008, la Gran Depressió, i posa en crisi tot aquest model, no? I es genera, a la vegada, doncs, un nou ecosistema on juguen un paper molt clau nous projectes que neixen en l'àmbit digital, no? I estem en un moment, i això arriba des del 2008, arriba fins aquí, i es va consolidant un nou ecosistema mediàtic on intervenen els mitjans convencionals i mitjans nous, natius digitals. Jo aquí em recorda, a mi perquè jo vaig viure l'any 78, quan era estudiant, el naixement de l'eclosió aquella de la premsa comarcal, i ara doncs estic implicat en tot aquest nous mitjans digitals, no? Hi ha coses que em recorden de que com diaris com El Punt, Regió 7, El Nou, van néixer molt impulsats per una complicitat entre periodistes i ciutadania, i després com els periodistes van acabar perdent el control d'aquests mitjans i passava dues coses, o el mitjà no tenia èxit i desapareixia, amb el qual, evidentment, els periodistes perdien aquest paper protagonista dels mitjans, o tenien èxit i llavors es convertien en atractius per l'empresariat o per interessos polítics o que sigui, o per grans grups. El resultat és que aquell moment, aquella oclusió dels inicis de la democràcia es va després anar convertint en mitjans convencionals i amb una sèrie
de vicis o de problemes, de complicitat amb el poder i tal, que va portar a una crisi de confiança en els mitjans i que ara s'està en procés de recuperació. Però el que vam viure en aquell moment, jo, hi ha situacions de les actuals que ens recorden que correm el risc amb la creació d'aquests nous mitjans i amb iniciatives periodístiques de que ens la història es repeteixi. Llavors, crec que és bo tindre-ho. No? I després, ja per acabar, jo el que crec és que el que deia al començament, és a dir, hi ha un problema, és a dir, en els anys que fem el salt aquest dels últims moments del franquisme a la democràcia, que ens falta, hi ha una generació de periodistes que són molt, molt pocs, molt valuosos, però molt pocs, funciona aquest mestratge entre generacions. Jo crec que el fenomen aquest del mestratge entre generacions no es manté, i és un risc. I ho llenço aquí per si ens queda una mica de temps pel debat. No? I després hi ha un altre fenomen que a mi també em preocupa molt, que és la polarització de la societat. Aquí, és un fenomen global. Ho hem vist amb Trump, ho hem vist amb el Brexit, ho hem vist amb escala internacional, no? Però això té un efecte directe sobre el periodisme, és a dir, aquesta polarització. La falta de mestratge, la polarització i el risc de la desmemòria, jo crec que són tres problemes que tenim al davant i que hem de veure com ho plantegem i com ho abordem. No? I ja per acabar, no? Jo vaig, com ha citat el Ramon, no? Vaig ser degà del Col·legi de Periodistes i allí ho vam viure de forma dramàtica, aquesta situació. No? És a dir, el degà era el Josep Maria Huertas, un símbol de la llibertat d'expressió, de la llibertat d'informació, la primera gran manifestació de periodistes i la primera gran mobilització de periodistes es havia produït quan es va empresonar Josep Maria Huertas, una mena de revenja dels militars en aquell moment. I 30 anys després és degà del Col·legi de Periodistes i rep un tracte, jo per ser suau diria, indigne per part d'una part de la Junta que no li reconeix aquest paper. Això és una manera, un cas, no?, de desmemòria que té les seves conseqüències. Aleshores, jo crec que i torno al principi i acabo, crec que és molt important fer jornades com aquestes, crec que és molt important que la universitat, jo he estat professor molts anys i aquí hi ha altres que són professors, que facin aquesta tasca de memòria, perquè si no, la falta de coneixements i de memòria pot provocar situacions com les que ens va tocar viure a nosaltres. No? I amb això acabo. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Carles. També felicitats per ajustar-te bastant al temps, que era un quart d'hora i 2 minuts i mig. I només que apuntar que aquest recordatori que s'ha fet és molt interessant perquè s'ha tractat poc. La crisi, diguem-ne, que va patir el Col·legi de Periodistes com a objecte de desig, i tot el que va comportar, i potser encara no s'ha fet prou balanç. És hora d'acabar i passaria la paraula al Gil Toll per intentar fer un balanç de les tres taules. No faríem només una d'aquesta, que ja no tenim temps pel debat, tampoc. Hola, doncs jo sí que hi ha temps per fer una mica d'opinions, no? Convido els companys que estan mirant aquesta conversa, doncs, que s'hi afegeixin. No? Jo, des del meu punt de vista, jo els hi preguntaria als tres ponents quina és la seva opinió sobre la tesi, una mica sobre la que estava muntant aquesta jornada, si el panorama que emergeix, el panorama de mitjans de comunicació que emergeix de la transició, podem dir que té un dèficit democràtic respecte a allò que havia estat el panorama de mitjans de la Segona República, per exemple. No? És a dir, en quin sentit el no retorn del patrimoni, el no retorn de les empreses republicanes o a les que fos, diguéssim, en aquest sentit, de recuperar aquelles iniciatives, va impedir o no, doncs, que emergís un panorama de mitjans
prou democràtic i prou plural per satisfer per una democràcia plena. Escolta, Gil, aquesta pregunta és la pregunta del milion. I és aquella que costa de contestar d'una manera clara, no? A veure, jo després d'haver fet aquests anys dedicats a la transició i al periodisme, ara porto una temporada dedicat als anys 30. Val? I aleshores, jo no sé si la premsa dels anys 30 era més democràtica que la de la transició. No, no t'ho sabria dir. En primer lloc, hauríem d'establir què vol dir que fos més democràtica. Quin és el paradigma? Dic perquè, esclar, la democràcia, com la mesurem? És a dir, una altra cosa és el tema de les confiscacions i els retorns. Val? Però si fem una comparació entre la premsa dels anys 30 i la premsa dels anys 80-90, no dic la d'ara perquè en aquest moment l'espai ja no és la premsa. L'espai mediàtic és tan gran que la premsa hi té un paper bastant limitat. Durant els anys 30 la premsa era l'única referència i la ràdio comença a ser-ho. Com era la premsa dels anys 30? Era una premsa sotmesa permanentment a censura. Tots els governs, inclosos els de la Segona República, van exercir la censura reiteradament. Això és un tema poc conegut, va? Però que quan hi entres ho veus. Períodes que no hi hagi censura, n'hi ha molt pocs. El govern d'Azaña no va ser un govern absolutament liberal amb la premsa, i Azaña és la gran figura de la Segona República, jo no la discutiré. Va? Els anys 30 són uns anys molt complexos. La premsa de Barcelona, de què estava formada? No m'allargaré, moderador, estigues tranquil, eh? Però és que el tema és tan suggestiu. Més que res, el que faig és obrir una mica el focus. Dir, escolta, quan parlem dels anys 30, a veure, els de les generacions que vam créixer sota el franquisme, ens hem dedicat a defensar els dirigents i les institucions republicanes de la denigració que van ser objectes per part del franquisme. I encara avui seguim dient, oh, és que... Però els anys de Segona República van ser uns anys tremendament complexes i ningú no se'n salva. Per tant, és una resposta que no estic en condicions de contestar. Val? Jo crec que, esclar, com que jo em vaig formar part, quan va morir Franco jo tenia 25 anys i feia 6 anys que treballava a la Telexpress. I eren molt joves i l'Ivan Descofet, en el meu cas, el Josep Arnau, en d'altres, que són les dues grans referències, ens van donar responsabilitats molt de pressa, de manera que jo era subdirector del Telexpress als 26 anys. Per tant, parlaré sempre a favor d'aquell temps perquè és la meva mirada. Però jo crec que, ara diré una d'aquelles frases que costa de justificar però que les sostinc, poques vegades els periodistes hem estat tan lliures com durant aquells anys, els redactors. Per què? Perquè nosaltres controlàvem la informació. Les empreses no sabien què passava. Nosaltres coneixíem els dirigents obrers, coneixíem els dirigents veïnals, coneixíem els dirigents polítics a la clandestinitat, i això ens donava un marge bastant, si no, un marge important, un marge que no s'ha produït en un altre moment. Era una situació molt genuïnament singular. Val? Un dia podríem muntar una jornada per parlar d'això i portar veus de persones que ho analitzessin, però és una idea sobre la qual estic donant voltes i que he començat algun cop a dir-ho per escrit així molt discretament. Els periodistes, i això aquí en els presents hi ha un corresponsal de premsa, Rubí, de l'època, que jo crec que parlava del que passava a l'Ajuntament de Rubí amb molta llibertat, tot i que hi havia un ajuntament franquista. I aquell ajuntament no li podia fer gran cosa. Una altra cosa és que li poguessin fer coses a la policia, etc. No? Però hi ha un moment d'una certa... I en Josep Carles, que era més jove, no? Però que també ho veies, això. Els que estàvem als diaris els primers anys 70, teníem una estranya sensació de que, com diria en Martí Pol, que ara se'l cita molt, que tot era possible. Val? Jo recordo, i acabo amb això, el pare d'en Bartomeu Muñoz, recordeu en Bartomeu Muñoz? Va ser un alcalde de Santa Coloma que va ser socialista, que va ser processat
juntament amb el Prenafeta i el Marcial Avedra, etc. Doncs, el seu pare va ser alcalde de Santa Coloma de Gramenet durant els anys 76-77. I recordo que els corresponsals tipus Eugeni Madueño, que era corresponsal després, Joan Tudela, del noticiero, etc., el matxacaven. I aquell senyor, per intentar callar-los, un dia ens va convidar a dinar en els caps de secció de regional, que se'n deia llavors, en un restaurant de la plaça llavors Calvo Sotelo. El vàrem matxacar. Els caps de... I allà hi havia l'Agustí Pons, l'Antoni Plaja, no recordo qui més, un dia ho buscaré. Aquell senyor va sortir d'allà amb la cua entre cames. Era un alcalde anomenat per Franco. És a dir, el franquisme té molts defectes, moltíssims. És un règim, diguem, abominable. Però hi ha un moment en què acaba sent una superestructura i aquella llei de premsa reprimia molt. Però hi havia una cosa que... Hi havia una gent que podien rebre, que eren els alcaldes. Jo ho comparteixo plenament. Jo vaig començar, per exemple, amb informació econòmica i quina era la situació. La informació econòmica, els diaris, la feien periodistes corruptes que cobraven directament de... no cal entrar en noms ara, que cobraven directament de les empreses, I jo hi havia una generació jove de periodistes que vam fer fora amb aquests, Els vam arraconar i vam començar a fer nosaltres informació econòmica, no? Però jo sempre els deia, això té data de caducitat. Per què? Perquè ara estem vivint aquesta llibertat amb la informació econòmica perquè hi ha una situació de cert caos, no? Però aviat sortiran intermediaris que no compraran directament els periodistes, però hi haurà tot unes agències, no?, de comunicació fortíssimes que faran d'intermediaris i, sense donar-nos compte, com a periodistes econòmics, seguirem fent el mateix, no? De la mateixa manera que les empreses no tenien encara estructures per controlar la informació, però s'hi van posar ràpid i hi va haver un moment que les tenien. I de la mateixa manera, els poders polítics, tots els poders, aquells anys, jo coincideixo que mai, a més va ser la meva sensació, no?, quan vaig posar molt jove, la meva sensació de llibertat, després ja no ha sigut la mateixa. Per què? Perquè es va acabar la situació aquella d'un cert caos, no?, i es va estructurar la informació, els gabinets de premsa potentíssims, tot un sistema, agències de comunicació, tot un sistema que feia que entre el periodista i la font hi hagués un veritable mur, i sobretot un intent claríssim de control, no? Bueno, yo coincido, me ha parecido especialmente interesante, ¿no?, la reflexión de Jaume, ¿no? Porque, claro, no, yo desde luego me atrevo menos todavía, si él no se atreve, como comprenderéis, a responder a esta pregunta en esos términos. Pero sí que tengo la impresión de que hay ahora mismo como un marco mental general, ¿no?, una tendencia a mirar al pasado con los ojos de hoy, cosa que evidentemente creo que no, ni como periodistas ni como académicos se puede plantear en esos términos, ¿no? Y no solo de mirar al pasado con los ojos de hoy, sino de intentar simplificar, ¿no? De casi de hablar a veces de buenos y malos, ¿no? Es evidente que todo el mundo rechaza un régimen dictatorial, eso no cabe ninguna duda, pero igual también hay que revisar por qué se llega a ese régimen y qué pasa en la República para llegar a ese régimen que hicieron unos y que hicieron otros. Y básicamente aprender de ese pasado, aprender de lo que sucedió en otros momentos para que ahora no se repita, ¿no? O sea, yo reconozco que llevo bastante mal todas esas aproximaciones que se producen desde el hoy, desde la comodidad del hoy, desde la comodidad de esta democracia con sus luces y sus sombras, cómo se miran actuaciones del pasado cuando, si tú observas, era un poco lo que decía al final de mi intervención antes, si tú observas lo que quienes están haciendo estas críticas hacen hoy, es extraordinariamente cuestionable y están en una posición mucho más fácil que la de entonces para hacer las cosas de otro modo. Y yo creo que el caso del audiovisual es nítido, ¿no? Lo que explicabas, Ramón, de hoy, que no lo había visto todavía en el Parlamento, lo que está sucediendo
con la Corporación Catalana de Mitjans Audiovisuals, lo que está sucediendo con Radio Televisión Española, son cosas diferentes, pero las dos son, creo que todos coincidiremos, absolutamente lamentables, ¿no? Entonces, ver que políticos que son responsables de lo que está pasando ahora mismo y que tienen en sus manos hacer las cosas de otra manera, se pongan a analizar con esa perspectiva crítica lo que hicieron otros en un contexto que lo que está claro es que era muchísimo más complejo, coincidiremos, ¿no? Pues a mí eso me parece bastante... Yo traería el debate hacia aquí, ¿no? Hacia aquí, porque es el aquí, obviamente con el respeto y la memoria y todo lo demás, ¿no? Pero es aquí donde realmente podemos cambiar cosas y podemos avanzar en otra dirección. No, que volia posar de relleu era el tema de les... de les empreses, més enllà del que va passar durant estrictament la Segona República, aquestes empreses que van desaparèixer amb el franquisme eren empreses que tenien 50 anys, 70 anys, 80 anys de vida, eren empreses molt consolidades en aquells moments. No? I, en canvi, les empreses que es fan amb el control, diguéssim, del panorama de mitjans de comunicació durant la transició, són, bueno, persisteixen les empreses que el franquisme havia consentit, anem a dir, no? Tots els diaris addictes, no? Que es van més o menys tal, i després aquests oportunistes, doncs, que deia el Jaume, que van apropiar-se d'alguns mitjans comarcals, no? Gent del voltant del que havia estat el règim fins llavors, no? I realment, empreses que signifiquin un canvi nítid respecte al passat, hi ha el cas de Zeta, d'Antonio Asensio, aquí a Catalunya, i a mi és que no se me n'acudeix cap més, perquè el mateix grup Prisa està estretament relacionat amb el règim anterior, de forma que el Manuel Fraga va ser el promotor, anem a dir, no? D'aquesta història des del començament, tot i que després hi va haver aquesta evolució, etc. No? Vull dir que és cert que des del punt de vista dels periodistes, doncs els ànims eren evidentment doncs, democràtics i tot i es volia doncs, portar endavant aquest tipus d'informació més plural, etc. Però des del punt de vista de les empreses i de les empreses que van sorgir després de la transició, és aquí on jo veig que la cosa coixeja, no? I més si ho estenem al cas dels mitjans públics, com hem vist amb el tema d'audiovisual, com ha explicat perfectament la Maribel. No? Sí, però jo el que no acabo d'entendre en tu pregunta és que busques una causa en tot això, perquè, clar, conforme va avanzando eso no creo que sea culpa de la transición en absoluto, porque conforme va avanzando, la transición se queda ya décadas atrás, y hay en esta evolución hay momentos de mejora considerable y luego nuevamente pasos atrás. O sea, por lo tanto, eso ya supera la transición. Eso es, por eso yo decía, es un problema que tenemos ahora mismo. Porque si habíamos avanzado en algunas cosas, ¿por qué volvemos a avanzar? Yo digo, por ejemplo, en aquel momento, en los años de la transición, hubo iniciativas en el Congreso de los Diputados para que algunos, por ejemplo, los periódicos de la Sociedad Editora Universal, el Heraldo de Madrid, pues recibiera una compensación. Incluso hubo un acuerdo con el Partido Socialista, un acuerdo privado, por el que se comprometía el Partido Socialista que cuando llegara al poder se iba a retornar el patrimonio incautado a este periódico y se iba a volver a editar un periódico y el partido iba a tener el control editorial del periódico durante un año irrenovable. Esto es un documento privado que existe, ¿eh? Y ahí estaba Javier Solana, estaba Peces Barba, etc. Y luego esto se incumplió totalmente, ¿no? Yo lo que planteo es, en aquel momento tenía algún sentido, creo, ahora ya desde luego no lo tiene, ¿eh? Pero en aquel momento tenía algún sentido restituir el patrimonio incautado a las empresas de la misma manera que se hizo con los partidos y con los sindicatos. Pero ninguna empresa periodística envió ningún patrimonio devuelto de este sentido, ¿no? Eso es lo que yo planteo. Si se hubiera hecho en aquel momento esta restitución del patrimonio, podríamos haber tenido una prensa más plural desde el punto de vista de las empresas, no desde el comportamiento de los periodistas, ¿no?
sino desde el punto de vista de las empresas y los grupos de comunicación que se formaron en aquel momento, ¿no? Que a lo largo de los años hubiera garantizado un mayor pluralismo del que tenemos, ¿no? Claro, yo no sé, lo que pasa es que yo sí que creo que tenemos un sistema plural. ¿Creéis que no tenemos un sistema de medios plural? O sea, entiendo lo que planteas, ¿no? Eso obviamente habría que ver cada caso, habría que ver cada empresa. Claro, es que habían pasado muchos años, ¿no? Yo entiendo que era un proceso extraordinariamente complejo pensar en restituir y en devolver todo eso, pero en términos de pluralismo de la oferta, hombre, no sé, si uno quiere informarse, yo de hecho que procuro seguir medios muy distintos, ¿no? Para conformarme una opinión, porque realmente lo que tenemos es un sistema tan polarizado, claramente un sistema pluralista polarizado en el que hay medios de tendencias muy divergentes. Yo sí que percibo un sistema mediático muy plural. De hecho, lo que echo de menos es al revés. Lo que echo de menos son medios que no estén tan polarizados. Isabel, se siente muy malamente. Pero vamos, que en definitiva la idea que yo quería transmitir es que a mí sí que me parece que hay una oferta plural. Lo que probablemente necesitaríamos más, y aquí volveríamos a la función que creo que tienen esencialmente los medios públicos, son puntos de encuentro entre esos sectores tan polarizados, ¿no? A mí es esa más, veo más este déficit en el contexto mediático actual que no la existencia de voces diversas. Yo creo que voces diversas hay muchas. Lo que suele ser difícil es encontrar en un mismo medio miradas razonablemente ecuánimes, ¿no? En las que se dé voz a todas las partes. Es mi sensación. En els anys 30 no hi havia veus diverses dins d'un mateix diari. No digo... En els anys 30 cada diari era una veu inequívoca. Sí, això està clar. La premsa dels anys 30, pensant en el Gil, la premsa dels anys 30 és una premsa molt polititzada, i els únics que no estan polititzats d'una forma declarada i que mantenen una imatge aparentment neutral, que tampoc no ho és, són La Vanguardia i l'Edició Universal. Però tots els altres diaris són diaris que fan l'editorial en el titular de primera pàgina, són diaris de partits, la majoria de partits o portaveus de partits. I el Diluvio és un cas molt especial perquè és un perfil molt genuí, perquè no és un diari de partit, però és un diari a favor d'una ideologia, és un diari popular que busca un públic, és un diari que avui no... Bueno, potser ara es torna a reinventar la fórmula del Diluvio, segons com estan anant les coses, potser es reinventi, no? Però la Segona República no va ser ni de lluny un període democràtic comparable als 30 anys que portem, als 40 anys que portem. De cap de les maneres. Estic llegint aquests dies... He llegit recentment les memòries de l'Azaña. Si no les heu llegit i voleu fer-ho, agafeu un mocador per aixugar-vos les llàgrimes. Val? I si llegiu, estic llegint aquests dies el llibre aquest del Preston, impagable, Un poble traït o Un pueblo traicionado. Em fa pensar molt Jaime Gil de Viedma, que deia, que crec que deia alguna cosa així com de les històries de totes les històries del món, la història d'Espanya és la que sempre acaba peor, no? Tu llegeixes el període republicà explicat pel Preston i, escolta, això que hem viscut i que encara vivim és una meravella, amb tots els seus defectes és una meravella. I jo crec sincerament que amb totes les seves limitacions, i ara acabo contestant la pregunta del començament que he dit que era difícil de contestar, però la contesto, Gil, col·loquialment. La contesto amb una conversa entre vells amics, no? Escolta'm, la premsa d'ara és molt millor que la de llavors. I amb tota la seva polarització, és molt millor. Jo la voldria molt millor, jo la voldria molt diferent. Jo crec que la premsa dels primers 80 era bastant bona. Després es va espatllar. Però hi ha un intent dels periodistes, de les empreses, per fer un bon periodisme a partir del 75 que dura fins a mitjans dels 80. Val?
Jo crec que aquest, això és una mirada també que haurem de fer. El que passa és que, com deia la Isabel, aquí moltes de les persones que parlen d'això s'ho miren amb ulls d'ara, no? Es miren amb ulls d'ara una cosa del passat. Esclar, nosaltres correm el perill de mirar-nos amb ulls del passat, amb els nostres ulls interessats al passat, perquè nosaltres som, alguns som historiadors, tots som periodistes, tots som persones, no? Però els que puguem hauríem de mirar de fer un acostament i d'objectivar. Jo insisteixo, El País va ser un gran diari. El País va ser un gran diari al món. De l'any 76 a l'any 80 i tants va ser un gran diari. I avui, després d'una època dolenta, està recuperant algunes maneres, però va ser un gran diari. El diari 16 va ser un gran diari. El que ho va espatllar va ser l'ABC, amb l'Anson. Quan l'ABC, és després de la seva caiguda, fitxa l'Anson, el periodisme de la Razón, que funda l'Anson, no ho oblidem, el periodisme del Mundo ve de l'ABC de l'Anson contra els socialistes a partir de l'any 83-84. Però hi ha un moment bonic, jo crec, a la història del periodisme espanyol, que és com a mínim 76-83-84. Jo crec que és un gran moment, aquell. I, de debò, el de la Segona República, a mi cada vegada he de llegir més amb el mocador intel·lectual a la mà. Hosti, quin país, tu. Llegiu-lo del Preston, Llegiu-lo del Preston. Fa una història d'Espanya del 76 fins ara. Ahir vaig acabar de llegir la part de la guerra. I ara penso descansar. Per tornar-hi més endavant. És molt bo el llibre de Preston. El Preston és un tipus, bueno, tots el coneixeu, i l'heu llegit. Jo he tingut la sort, a més, de conèixer-lo personalment i d'estar a Londres amb ell una temporada, diguem-ne. El Preston, jo crec que és el gran hispanista de la segona part del segle XX, que, bueno, encara està, bueno, i vivito y coleando, no? I ell s'ha passat 50-60 anys estudiant la història d'Espanya. I aquest llibre és un gran resum, llavors es deixa anar, està documentadíssim i tot i que ell, és un apassionat republicà, ell és un laborista, el Preston, de família d'obrers de Liverpool. Però tot i així, el retrat que fa de la Segona República és desesperant. Des del primer dia es veu que allò anirà molt malament. Això que tenim ara, conservem-ho, Encara que surtin militars fent la ximple, això que tenim ara, conservem-ho perquè no hi ha color. Perdoneu, m'he sortit no només del temps, sinó del frame de la conversa. No, jo estic plenament d'acord i crec que als anys 80 es fa un bon periodisme. Jo ho allargaria una mica fins a principis dels 90 i després, en el moment en què els editors de premsa embogeixen i volen televisions i es converteixen ja no informar del poder, sinó en ser poder, no? Tot això va degenerant i entra absolutament en crisi el 2008 amb la recessió, no? I llavors jo sempre defenso que es tenia que iniciar, i es va iniciar, jo crec, un període de reconstrucció, no? I ara estem molt millor que a principis del... que el 2008. Jo crec que hem millorat. Si anem cas per cas, doncs veiem que la Vanguardia d'ara és millor que la de fa un temps, el periòdico almenys té una solidesa empresarial, és a dir, jo l'anàlisi que faria seria optimista, no? I evidentment, comparteixo la idea de que hi ha pluralitat de veus. Una altra cosa és que hi ha pluralitat de veus i després hi ha bombolles, i la gent, hi ha una pluralitat, però la gent es tanca amb la seva bombolla i no gaudeix d'aquesta pluralitat. I aquest és el gran problema. I sense això no s'explica el tram, no s'expliquen tantes coses, no? I aleshores, els periodistes, el deure que tenim és trencar aquestes bombolles. I per això es necessiten, els mitjans públics són importantíssims, hi ha d'haver mitjans que realment siguin places públiques on la gent es trobi i surtin de les seves bombolles. És el repte és apassionant i per transmetre als estudiants de la universitat. Però hi ha unes possibilitats immenses, però també hi ha el risc aquest que ho permet les noves tecnologies i la polarització de la societat, que és un cercle viciós, no?, de gent tancada, de molta gent, tancada en les seves bombolles, no?, i en els seus grups de WhatsApp i en els seus mons. I això és fatal, perquè al final no hi pot haver la conversa pública, perquè vivim realitats
diferents i no tenim llocs de trobada. Aquest és el gran repte d'ara, no? Perdoneu-me, jo ja sé que he estat l'últim a arribar, però és que també ara m'he de desconnectar. Sí, bueno. Us agraeixo la invitació. Adéu-siau, una abraçada a tots. Adéu.